Aquí costa un poc més perquè estic tento. No. Mossegant, que mosseguin. Fora cap. Vale. Espera'm aquí també, aquí. Per moure millor. Metàl·lic està bé, no? Que guai, ja està, ja va morta. Vale. Llevarem el tio prou perquè podem obrir. Ja se puede mover su cola. Y comienza a picar. No, pero Con los garratas de los intestinos. Sí, no. Ya no tiene ni grasa ni nada. Sí, però això per gràcia. Però com veig, Veia que m'ha matat una gata amb conell. els pulmons és el més rosat i el cor és aquesta cosa d'aquí. I si voleu, ara el traurem. Sacando los pulmones a ver. No. Escó. Oh. Putin. Veus quina quantitat de sang ha sortit? Antes de matarlo que estaba dando due pastiglie di Viagra. Perché fosse che... Che l'ha rivoluto a casa. Che l'ha rivoluzionato. Vale. Saps què és? no penso de la sang, no? Ja ha sortit tota, veus tot això d'aquí? La sang que ha sortit quan he tallat. Veus aquí? Ai, encara sí. Ho veus? Sí, perfecte. Exacte. Això s'estaria entrant. Vale? Sí, Dime. No, el músculo siempre se sale menos. por eso, porque yo tengo muy poquito. Sí, pero sácalo ya. Bastan dos tubos más. Porque tengo 3 yo. Hostia, Y mételo en el baño. puntaje. Sí. Ya. Allora, guarda bene. Això, per aixecar això. Ya.